Hola, interessats per l'art en nom de dona. Les creences sobre la inferioritat de les dones, que ve donada per Déu, són anteriors al cristianisme, però es van desenvolupar en gran part a partir de l'any 300, quan l'Església va començar a consolidar-se com a institució jeràrquica depenent del clergat masculí. Fins aleshores, la tradició de les deixebles de Crist i dels apòstols era encara prou forta i la presència de dones santes i d'ermitanyes estava prou estesa per contrarrestar les idees misògines. Durant el període carolingi, els esforços tant per part de l'Església com per part de l'Estat de controlar la poligàmia, d'acabar amb el concubinat del clergat i de restringir o prohibir el divorci, van reforçar les idees misògines. Les reformes no només van elevar la família monògama a unitat econòmica bàsica de la societat, sinó que també van ajudar a enfortir la formació de classe entre els poderosos. L'efecte d'aquestes innovacions es basava a fer que les dones solteres fossin summament vulnerables econòmicament, a fer que la possibilitat de mobilitat ascendent a través del matrimoni fos menys probable, i a fer que el grup d'antigues concubines del clergat fos precari. No és casualitat que els atacs ideològics contra les dones augmentessin considerablement i que les primeres acusacions de bruixeria entre dones passessin just en aquest període. El concepte que les dones van néixer com a éssers inferiors, que tenen una ment i un intel·lecte més febles, que estan més subjectes a les emocions i a les tentacions sexuals que els homes i que necessiten ser governades pels homes, va tenir un efecte devastador sobre la ment de les dones. Fins i tot, les dones extraordinàries van haver de lluitar contra aquesta noció que les privava d'autenticitat i d'autoritat. Cada dona pensant va haver de passar una quantitat exorbitant de temps i d'energia demanant disculpes pel sol fet de pensar. Com les dones artistes i pensadores pogueren construir el seu jo en un context patriarcal? Com varen poder excel·lir? Les dones místiques, començant per Hildegarda de Bingen, es veien a si mateixes com a instruments insignificants a través dels quals es manifestava el poder de Déu. La petita trompeta de Déu, com es referia a si mateixa Hildegarda. Les dones escriptores i artistes van haver d'eliminar tres obstacles abans que les seves veus poguessin ser escoltades. Primer, que efectivament eren autores de la seva pròpia obra. Segon, que tenien dret al seu propi pensament. I tercer, que el seu pensament podia estar arrelat en una experiència i un coneixement diferents als dels seus mentors i predecessors patriarcals. Cada dona, en reivindicar el dret a la seva pròpia veu, estava obligada a demostrar que els seus escrits eren realment seus i que no eren obres d'un mentor que ho feia com a escriptor fantasma. Durant un període de gairebé 900 anys, la reivindicació del dret a pensar i escriure de les dones ha continuat sent controvertida i qüestionada. La monja Hildegarda de Bingen, Hildegard von Bingen, del 1098 al 1179, sorgeix com una pensadora singular d'una comunitat de dones afirmant que el seu do d'escriure venia de Déu. És així com legitimar el seu pensament i explicar les seves visions. Les dones van interioritzar la seva inferioritat sentint-se insegures i per això els va semblar necessari anunciar la seva falta de mereixement al lector. Hildegarda de Bingen, una de les dones més il·lustrades del seu segle, escriptora, filòsofa, científica, naturalista, mèdica, abadessa, mística, líder monacal i profetessa alemanya, coneguda també com la Sibil·la del Rin i la profetessa teutònica, es referia a si mateixa com a ignota, com a dona ignorant,
i justificava el fet de pensar afirmant que pensava amb el cor, no amb el cervell, per tal d'aconseguir que el seu pensament fos més acceptable. Aquestes místiques afirmaven que només traduïen les idees, les reorganitzaven, qualsevol cosa menys pensar per elles mateixes. Ens interessa especialment la figura de Hildegarda de Bingen perquè exemplifica l'avenç d'una dona que va aconseguir crear un rol completament nou per a ella mateixa i per a altres dones, sense, aparentment, transgredir les limitacions patriarcals dins de les quals funcionava. Aquesta extraordinària monja del segle XII va continuar la tradició de fortes dones religioses líders en el desenvolupament institucional i va deixar un conjunt d'obres enorme i summament original, escrits que van ser influents tant durant la seva vida com segles després de la seva mort. Ella va ser la pionera en la combinació d'espiritualitat, autoritat moral i activisme públic per crear allò que esdevindria un nou rol públic per a les dones. Aquest extraordinari èxit va ser possible només perquè Déu li parlava. Ella no només ho creia i ho sabia, sinó que va fer que tots els que l'envoltaven ho creguessin i ho sabessin. Vet aquí una de les raons del misticisme: poder pensar, però atribuir aquest pensament a Déu a través d'una veu interior. Escriure idees importants i certes perquè no eren seves, sinó dictades per Déu, per la veu del cel. Hildegarda va néixer a Bermesheim, a la vall del Rin, actualment Renània-Palatinat, durant l'estiu de l'any 1098, al si d'una família noble alemanya acomodada. Un germà era cantor a la catedral de Magúncia, un altre canonge a Tholi, i una germana prendrà els hàbits al mateix monestir de Hildegarda. Va ser dedicada pels seus pares a la vida religiosa i lliurada per a la seva educació a la comtessa Jutta de Sponheim, noble com ella, però no culta, com ella recorda, qui la va instruir en el prec del Salteri, en la lectura del llatí, en l'escriptura de la Sagrada Escriptura i en el cant gregorià, i supervisava la seva educació d'acord amb les regles benedictines. La presència de convents ben dotats va animar moltes dones durant el segle XII a adoptar vida de religió. Fet habitual en una família nombrosa i aristòcrata, dictat també per l'afany de conservar el patrimoni en poques mans per no dissipar-lo. Durant alguns anys, mestre i deixeble van viure al castell de Sponheim. Quan Hildegarda va fer 14 anys, totes dues es van enclaustrar al monestir de Disovenderberg. Aquest monestir era masculí, però va acollir un petit grup d'enclaustrades en una cel·la annexa sota la direcció de Jutta. Al 1114, la cel·la es va transformar en un petit monestir, a fi de poder albergar el creixent nombre d'ingressos. En aquest mateix any, Hildegarda va emetre la professió religiosa sota la regla benedictina i va continuar la seva educació monàstica dirigida per Jutta. Va adquirir les habilitats de l'escriptura i la lectura, la litúrgia i el cant, que més tard es reflectirien en les seves composicions musicals. Jutta va morir el 1136, després d'haver portat una vida de molta austeritat i ascesi que incloïa llargs dejunis i penitències corporals. Hildegarda, malgrat la seva joventut, tenia 38 anys, va ser triada abadessa, magistra, de manera unànime per la comunitat de monges. Des de nena, Hildegarda va tenir una feble constitució física, patia de constants malalties i experimentava visions. Vivia aquests episodis conscientment, és a dir, sense perdre els sentits ni patir èxtasi. Deia: sovint estic malalta i oprimida per forts dolors que semblen anunciar-me la mort, però fins ara Déu m'ha ajudat. Això ha portat alguns estudiosos a cercar causes neurològiques, fisiològiques i fins i tot psicològiques
per a les seves visions, sent una de les respostes mèdiques més difosa que patia un quadre crònic de migranya, teoria proposada per l'historiador de la medicina Charles Singer i popularitzada per Oliver Sacks. Ella les descrivia com una gran llum en què es presentaven imatges, formes i colors. A més, anaven acompanyades d'una veu que li explicava allò que veia i, en alguns casos, de música. Hildegarda va obtenir la seva autoritat exclusivament de les seves visions, que va revelar només sota ordre expressa de la veu interior i només després d'una malaltia severa que la va convèncer que aquella ordre era realment la voluntat de Déu. Diu: "Aleshores, en el 40è any de la meva existència, mentre estava aclaparada per la visió celestial, espantada i tremolosa, vaig veure una gran llum de la qual sortia una veu que em deia: "O fràgil ésser humà, cendres de cendres, podridura de podridura, parla i escriu segons el que escoltes i veus. Però, com ets temorosa de parlar i tosca en l'expressió, has d'escriure no les paraules dels homes, i ni tan sols els seus pensaments i intencions, sinó només el que veus i sents del cel. Escriu no com et sembli a tu o a algun altre home, sinó seguint la voluntat d'aquell que coneix, veu i disposa el secret del seu misteri." El 1141, a l'edat de 42 anys, va sobrevenir un episodi de visions més fort, durant el qual va rebre l'ordre sobrenatural d'escriure les visions que en endavant tingués. Així descriu la font de la seva autoritat i la manera com va respondre a tot això. "L'any 1141 de Nostre Senyor, quan tenia 42 anys i 7 mesos, els cels es van obrir i una llum ardent que projectava grans rierols d'espurneig va impregnar el meu cervell per complet i va encendre el meu cor i el meu pit com una flama que no crema però desprèn calor, de la mateixa manera que el sol escalfa un objecte que ateny amb el seu raig. I de sobte, el significat de les Escriptures, el Salteri, l'Evangeli i altres llibres catòlics del Nou i Antic Testament es van revelar davant meu. He sentit el poder i el misteri de les visions meravelloses i ocultes des de la infància, és a dir, des dels 5 anys fins ara. Però no havia revelat això a ningú, excepte a alguns pocs que compartien el meu mode de vida. Ho vaig amagar i ho vaig mantenir en silenci fins al moment en què Déu va trobar oportú manifestar-ho a través de la seva gràcia." Sempre que Hildegarda resistia a les seves visions i fracassava a dur a terme alguna ordre recollida, emmalaltia seriosament, a la qual cosa seguia un tipus de paràlisi de parts del seu cos. Aquestes malalties desapareixien quan feia cas de les instruccions de la veu divina. Una de les fonts més importants sobre l'origen i descripció de les seves visions es troba en la carta en què Hildegarda responia als qüestionaments epistolars fets el 1175 pel flamenc Guibert de Gembloux, en nom dels monjos de l'abadia de Villers, sobre la manera com tenia les seves visions. I llegim: "No escolto aquestes coses ni amb les oïdes corporals ni amb els pensaments del meu cor, ni percebo res a través dels meus 5 sentits, sinó en l'ànima, amb els ulls exteriors oberts, de manera que mai he patit l'absència de l'èxtasi. Veig aquestes coses desperta, tant de dia com de nit." Explica que aquest coneixement sobrenatural que adquireix es dona al mateix temps que ho experimenta, tal com ella mateixa escriu: "Simultàniament veig i escolto i sé, i gairebé en el mateix moment aprenc allò que sé." No hi havia manera d'organitzar què havia passat o d'explicar-ho de manera racional. I de cop sabia. Deia: "Conservo durant molt de temps a la memòria les coses que faig meves en la visió. Veig, sento i entenc en el mateix instant i en el mateix instant les faig meves.
però no comprenc el que veig perquè no he estudiat. Així no afegeixo altres paraules meves que escolto en la visió i m'expresso en un llatí no refinat. La divina visió, de fet, no m'ensenya a escriure en la llengua dels filòsofs. Les paraules que escolto són com una flama ardent, s'assemblen a núvols que es mouen en l'aire pur. I en el mateix fulgor veig de vegades, encara que no sovint, un altre llum, que anomeno llum viva, i no sóc capaç d'explicar ni com ni quan. Però quan se m'apareix, tota tristesa, tota angoixa s'allunya de mi. Adquireixo maneres de noia i perdo el meu habitual aspecte de vella. Va ser d'aquest coneixement que Hildegarda va obtenir la confiança en si mateixa, la seva autenticació. El fet que mantingués en silenci les seves visions és, una vegada més, força típic de les històries vitals de la majoria dels grans místics. La humilitat, el dubte de si mateix i la por a la censura o al ridícul impedien a la mística revelar els seus coneixements i les seves especials percepcions. Deia: "Vaig comprendre sense formació humana els escrits dels profetes i de sants, i també les obres d'alguns filòsofs, i vaig exposar algunes pàgines seves, encara que la meva cultura era escassa, ja que la meva mestra no era una dona culta." La confirmació final dels seus dons, validats pel sínode de Trèveris, li va atorgar una autoritat molt peculiar per a qualsevol místic i molt més per a una dona. La seva enorme producció literària indiquen que va haver de rebre una bona educació en literatura patrística, exegesi bíblica, filosofia, astrologia, ciències naturals i música. Coneixia molt bé la Bíblia en llatí i deia que escoltava la veu divina parlant en llatí. La referència convencional a si mateixa com una dona inculta estava sens dubte pensada per enfortir el seu argument de la revelació divina. Deia: "El que sigui que vegi o aprengui en aquesta visió, ho retinc com un record durant molt de temps perquè quan ho vegi o ho escolti, ho recordi. I alhora veig, escolto i com en un instant aprenc el que sé. Però el que no veig no ho sé, atès que sóc inculta i he estat instruïda només per llegir de lletres del tot simples. El que escric en la visió veig i escolto i no apunto cap paraula a part de les que escolto. Les transcric en paraules llatines sense polir, tal com les escolto en la visió, atès que en aquesta visió jo no estic instruïda per escriure tal com escriuen els filòsofs." Hildegarda fa una distinció subtil entre saber i entendre quan escriu: "com en un instant aprenc el que sé". Les seves visions li apareixen com a imatges físiques que descriu en molt de detall i amb una força poètica potent. Diu: "Les paraules que dic no provenen de mi, sinó que les veig en una visió suprema." A partir de llavors, Hildegarda va escriure les seves experiències com a resultat al primer llibre, anomenat Escívies, Coneix els camins, sobre teologia dogmàtica, que no va concloure fins al 1151. Per a tal fi, va prendre com a secretari amanuense a un dels monjos de Desibodenberg anomenat Volmar i com a col·laboradora a una de les seves monges anomenada Ricarda de Stade. Una miniatura del segle XIII ens la mostra amb la cara girada cap amunt, tocada per un foc lluminós que baixa, mentre transcriu en una tauleta de seda el que veu, arrabassada, i Volmar copia les visions en un llibre. Al seu costat, Ricarda, silenciosa i immòbil, hi és present. El nom Scivias és una forma abreujada del llatí Scivias Domini, que significa "coneix els camins del Senyor", obra que fou inspirada després d'una visió tinguda per Hildegarda a l'edat de 42 anys, en la qual assegurava haver assistit a una teofania que li ordenava escriure el que percebés. Descriu les 26 visions que va tenir, il·lustrades als manuscrits conservats
que li serveixen d'alegoria i mitjà d'explicació dels principals dogmes del catolicisme i l'Església, com la Trinitat, la creació, Lucifer, els sacraments, el judici final, el significat dels quals és explicat per una veu celestial. Però va continuar tenint reticències per fer públiques les seves revelacions i els textos resultants i va recórrer a Bernat de Claravall, a qui va dirigir una carta cap al 1146 demanant-li consell sobre la naturalesa de les seves visions i la pertinència de donar-les a conèixer. Deia: «Pare, estic profundament pertorbada per una visió que se m'ha aparegut mitjançant una revelació divina i que no he vist amb els meus ulls carnals, sinó només en el meu esperit. Desgraciada i encara més dissortada en la meva condició de dona, des de la meva infància he vist grans meravelles que la meva llengua no pot expressar, però que l'Esperit de Déu m'ha ensenyat que he de creure. Per mitjà d'aquesta visió, que va tocar el meu cor i la meva ànima com una flama cremant, em van ser mostrades coses profundíssimes. No obstant això, no vaig rebre aquests ensenyaments en alemany, en el qual mai no he tingut instrucció. Sé llegir al nivell més elemental, però no comprendre-ho plenament. Si us plau, dona'm la teva opinió sobre aquestes coses, perquè sóc ignorant i sense experiència en les coses materials, i només se m'ha instruït interiorment en el meu esperit. Per això, la meva parla vacil·lant. Hildegarda a Bernat, abat de Claravall». La resposta de Bernat no va ser ni gaire extensa ni tan eloqüent com la carta enviada per Hildegarda. Respon amb cautela, com era el seu estil en aquests casos, i brevetat en 12 línies ben sospesades. Però en ella la convidava a reconèixer aquest do com una gràcia i a respondre-hi ansiosament amb humilitat i devoció. «M'alegro per la gràcia de Déu que hi ha en tu». A més, sembla que l'abat de Claravall posteriorment va intervenir davant el papa Eugeni III a favor de Hildegarda, ja que tenia tracte personal amb el bisbe de Roma, perquè aquest era també cistercenc i antic deixeble seu. Precisament, l'arquebisbe Enric de Magúncia, sota la jurisdicció del qual es trobava el monestir de Zeebodenberg i que estava assabentat de les visions i profecies de Hildegarda, va enviar una comissió al papa Eugeni III per informar-lo del que havia passat i aconseguir que es declarés sobre la naturalesa de tals dons. El papa es trobava per aquells dies a Trèveris per a presidir el sínode que es va celebrar en aquella ciutat entre el 1147 i el 1148. El 1148, un comitè de teòlegs encapçalats per el baró de Chenin-Namur, príncep bisbe de Principat de Lieja, va estudiar i aprovar, a petició del papa, part del Scivias. El mateix papa va llegir públicament alguns textos durant el sínode de Trèveris i va declarar que tals visions eren fruit de la intervenció de l'Esperit Sant. Després de l'aprovació, va enviar una carta a Hildegarda demanant-li que continués escrivint les seves visions. Amb això va començar no només l'activitat literària aprovada canònicament, sinó també la relació epistolar amb múltiples personalitats de l'època, tant polítiques com eclesiàstiques, com ara el ja esmentat Bernat de Claravall, Frederic I Barbarroja, Enric II d'Anglaterra o Leonor d'Aquitània, que demanaven els seus consells i orientacions, d'aquí el nom de Sibil·la del Rin. L'aprovació del llibre de les seves visions, Scivias, en el sínode de Trèveris, va fer de Hildegarda una figura pública, el consell de la qual demanaven tant gent il·lustre com gent humil, i la influència de la qual va arribar a tota Europa. També el 1148, i sense haver conclòs la redacció de les Scivias,
una visió la va fer concebre la idea de partir del monestir de Disibodenberg i marxar a un lloc on no hi havia aigua i on res no era plaent, inspirant-la així per a la fundació d'un monestir en el turó de Sant Rupert, Rupertsberg, prop de Bingen, a l'oest del riu Rin, per traslladar a la crescuda comunitat i emancipar-la dels monjos de Disibodenberg. Tanmateix, Kuno, llavors abat de Disibodenberg, es va oposar a la seva sortida, ja que perdien amb ella un gran signe de prestigi, cosa que va contrariar la monja en gran mesura, al punt d'ocasionar-li trastorns físics que van ser atribuïts a causes divines. Es va ficar al llit arguint una paràlisi, interpretada com a senyal de la còlera divina per no haver acudit immediatament a les ordres de fundar la nova comunitat. Com sovint solia ser el cas, en trobar-se davant d'obstacles, queia greument malalta, cosa que finalment va convèncer a l'abat de concedir-li la seva petició. Llegim. Deien que havia estat enganyada per la vanitat. Quan ho vaig sentir, el meu cor es va afligir, la meva carn i les meves venes es van assecar i durant molts dies vaig estar al llit. Davant d'aquesta situació, va intervenir la marquesa Ricarda d'Estade, mare de la monja, que servia de secretària a Hildegarda, que va aconseguir convèncer Enric I, arquebisbe de Magúncia, que donés l'autorització per a la sortida de les religioses i la fundació del nou monestir. Cap al 1150 es va traslladar a Rupertsberg amb 18 monges, totes elles de la noblesa. Va obtenir el permís del comte Bernat de Hildesheim, propietari del terreny triat, i va fundar el monestir de Rupertsberg, del qual es va convertir en abadessa. Va aconseguir mantenir el monestir completament lliure del control de l'abat Kuno, reconeixent únicament a l'arquebisbe de Magúncia com el seu superior. La fama de santa i profetessa que va arribar a tenir l'abadessa va ser tan gran que el 1150 el mateix emperador Frederic I de Hohenstaufen, anomenat el Barbarroja, la va convidar a entrevistar-se amb ell al seu palau a Ingelheim. L'estimació mútua que va generar aquesta entrevista, manifestada en les cartes subsegüents, va arribar a tal grau que, 13 anys més tard, el sobirà va atorgar un edicte de protecció imperial a perpetuïtat al monestir de Rupertsberg. Un any després del trasllat va concloure les tíbies i d'aquella mateixa època daten els seus dos llibres de continguts sobre ciències naturals, un, Física o Liber Simplicis Medicinae, llibre de medicina simple, una obra sobre medicina dividit en 9 llibres sobre les corresponents propietats curatives de plantes, arbres, pedres, peixos, aus, animals, rèptils i metalls. El capítol més ampli és el primer dedicat a les plantes, cosa que indica que Hildegarda tenia ampli coneixement de la seva aplicació terapèutica. L'altre, Causae et Curae o Liber Compositae Medicinae, llibre de medicina avançada o medicina aplicada, sobre l'origen de les malalties i el seu tractament. Hildegarda passejava per l'hort del monestir on cultivava els fàrmacs, enviava a boscos veïns i llunyans els seus ajudants a recollir les herbes més rares, observava l'evolució de les malalties de les germanes, visitava i tenia cura dels malalts i les parteres a les terres de Bingen. En aquestes pàgines no hi ha visions, sinó només observacions i reconstruccions de fenòmens. S'hi troba la penetració aguda i curiosa de la monja que indaga sobre el món sensible i inferior. La seva anàlisi és original respecte als models antics. Les teories dels quatre temperaments humorals esdevé un pretext per a una descripció viva i penetrant dels tipus femenins: la dona sanguínia, la colèrica, la flegmàtica i la melancoliosa. L'anàlisi que Hildegarda dedica als temperaments masculins és sempre atent al nivell de l'observació i del fenomen.
les tendències sexuals i la manera de viure l'amor formen la base de la seva classificació, en la qual despunta el tipus malenconiós que, a diferència de la malenconiosa, no inspira pietat, sinó que gairebé suscita repel·lència. Llegim. Hi ha homes de cervell gran, rostre de color apagat, però amb ulls de foc gairebé serpentins, venes dures i fortes, per les quals corre una sang densa i negrosa, amb músculs desenvolupats i durs i grossos ossos. Aquests són tan luxuriosos que es comporten amb les dones com bèsties o rèptils. Són plens d'amargor, hàbits mancats de saviesa, sense moderació en el plaer sexual. Amb les dones es comporten com ases libidinosos. Si no poden desfogar els seus desitjos, es tornen bojos pel frenesí que tenen al cos. Quan tenen l'ocasió d'unir-se carnalment, s'aplaquen, però la seva abraçada està plena de plaer ambigu i desagradable per a les dones, carregat d'un sentit de mort com el dels llops quan assalten. Encara que jeuen de bon grat amb les dones, no les estimen. No obstant això, són homes que tenen el sentit del que és útil, dotats i capaços en les tasques manuals i treballen amb gust. Quan el plaer els assalta, com un vent que fort i sense fre envaeix la casa i la sacseja, llavors es tornen tirans, i la humanitat que en ells hauria d'aflorar es recargola en una aspror serpentina i tortuosa. La suggestió diabòlica en aquests homes és tan poderosa que, si poguessin, matarien la seva dona durant el coit, perquè en ells no hi ha amor ni tendresa. Així mateix, va començar la col·lecció de cants que va titular Sinfonia Harmonia Celestium Revelationum, que va compondre per atendre les necessitats litúrgiques de la seva comunitat i que agrupa 78 obres musicals, 43 antífones, 18 responsoris, 4 himnes, 7 seqüències, 2 sinfonies, 1 al·leluia, 1 quídia i una peça lliure i un oratori. És la primera persona al món de qui es conserva música escrita. Segons algunes cronologies, també del 1150 dataria l'inici del Liber Vitae Meritorum, llibre dels mèrits de la vida, sobre teologia moral, que va trigar 5 anys a escriure. És una mena de catàleg de 35 vicis i les seves virtuts oposades, fent correspondre aspectes naturals del món i de l'home amb les passions de l'ànima humana, i s'hi detalla la descripció de les penes que a l'altra vida correspondran a cada vici. Cap al 1163, com a fruit de les seves constants visions, va començar a redactar el Liber Divinorum Operum, llibre de les obres divines, sobre cosmologia, antropologia i teodicea, la tercera de les seves tres obres més importants i que va acabar el 1173 als seus 75 anys. És la descripció de 10 visions on realitza una cosmologia que estructura l'univers en correspondència amb la fisiologia humana i que converteix els actes de l'home en paral·lels als actes de Déu mitjançant la seva cooperació activa en la construcció i l'ordre del cosmos. També va deixar una obra dramàtica, Ordo Virtutum, dos llibres sobre un llenguatge secret que ella mateixa va inventar, un llibre d'exegesi dels Salms i dues biografies en honor a Sant Rupert i Sant Visibot. La seva lingua ignota és la primera llengua artificial de la història per la qual va ser anomenada patrona dels esperantistes. Tot i això, l'abadessa va alternar la vida contemplativa i d'escriptora amb la de predicació i fundació, ja que el 1165 va fundar un segon monestir a Eibingen, que visitava regularment dues vegades a la setmana, i va supervisar les dues institucions durant la resta de la seva vida. La feina d'escriptora de Hildegarda es va veure interrompuda moltes vegades pels viatges de predicació. Si bé la clausura en els seus temps no era tan rígida com ho seria
a partir de Bonifaci VIII, no va deixar de sorprendre i admirar els seus contemporanis que una abadessa abandonés el seu monestir per a predicar. El contingut de la seva predicació girava al voltant de la redempció, la conversió i la reforma del clergat, criticant durament la corrupció eclesiàstica, a més d'oposar-se fermament als càtars. En condemnar les doctrines d'aquests, proposava el combat dels seus errors mitjançant la predicació i l'edificació del clergat. El projecte de la reforma del monacat i de l'Església és sovint matèria també dels seus sermons. Ataca la simonia, la ineptitud i la despreocupació, la carnalitat dels ministres de Déu. Llegim a la seva obra: en aquests temps, molts pastors estan secs, coixos, ansiosos dels diners que porta a la mort. Ells sufoquen i maten la justícia divina. Però Déu, que sap totes les coses, sap també on hi ha la necessitat dels seus fidels. L'home que es vol dedicar a Déu no ha d'anar pidolant una prelatura. Si ho fa, desitjant en la seva ment inquieta el plaer del poder, en comptes de considerar només la voluntat divina, és un llop rapaç, no un home. La seva ànima no aspira a la realesa de l'esperit, sinó que és posseïda per la simonia. En total, van ser 4 els viatges de predicació que va realitzar. El primer, entre 1158 i 1159, en què va viatjar a Magúncia, Bamberg i Würzburg. El 1160 va realitzar el segon a Trèveris i Metz. En la seva tercera predicació, entre el 1161 i el 1163, va viatjar pel Rin fins a Colònia, on va predicar davant el clergat i gran multitud de fidels. El 1163 va viatjar a Magúncia per atendre la dieta imperial, Hoftag, moment que l'emperador Frederic I Barba-roja va dictar el decret de protecció del monestir de Rupesberg. En el darrer dels seus viatges, comprès entre 1170 i 1171, va predicar a la regió de Suàbia. La seva col·lecció de cartes, unes 300, revela una extensa correspondència amb líders polítics i religiosos eminents de la seva època, com Enric II d'Anglaterra, Leonor d'Aquitània, Bernat de Claravall, els papes Eugeni III, Anastasi IV, Adrià IV i Alexandre III, els emperadors Conrad III i Frederic I Barba-roja i els arquebisbes de Magúncia, de Trèveris i de Salzburg. Va mantenir correspondència amb abats, abadesses i monges i molts laics. El seu to en la correspondència és autoritari i ferm, sense mostrar cap mena de la submissió, la timidesa i la humilitat tan característiques d'una dona de la seva posició. Es dirigia als papes i als emperadors com als seus iguals i, segons sembla, aquests la tractaven igual a ella en les seves respostes. El Còdex de Wiesbaden, conegut en alemany com a Riesenkodex, el còdex gegant per la seva gran mida, 46 per 30 centímetres i 15 quilograms de pes, és un manuscrit medieval de 481 folis, la datació dels quals oscil·la entre els últims anys de vida de Hildegarda i alguns posteriors a la seva mort. Conté una versió de les seves 3 principals obres místiques, l'Estívia, el Liber Vitae Meritorum i el Liber Divinorum Operum. També és la font de totes les seves composicions musicals, les seves obres sobre la llengua ignota, treballs hagiogràfics, la Vita Sancti Ruperti, algunes cartes, homilies i la Vita escrita pel monjo Teoderic, per la qual cosa és la font més nombrosa i important del treball de la monja medieval. Conté les il·lustracions de les visions descrites per l'abadessa, inspirades en les que il·lustraven els manuscrits originals. Un incident va tenir lloc quan Hildegarda tenia 80 anys i es va trobar involucrada en una lluita moral i política difícil. Va permetre la sepultura cristiana dins dels murs del seu monestir a Rupesberg
a un noble que havia estat excomunicat en cert moment de la seva vida. Hildegarda pensava que, abans de la seva mort, aquest ja havia fet les paus amb l'Església i, consegüentment, es va negar a acceptar l'ordre donada per la diòcesi de Magúncia d'exhumar i expulsar el cos del noble. Per aquesta infracció, ella i les seves monges van rebre un interdicte i se'ls va denegar el benefici de la missa i de l'Eucaristia. Atès que aquest interdicte comportava també que en cas de mort se'ls denegarien els ritus funeraris de l'Església, hauria d'haver representat una amenaça greu per a l'abadessa ja d'entrada en edat. Tot i així, es va mantenir ferma. Molt propi d'ella, Hildegarda va defensar la seva rebel·lia des de la seva llum interior, que, segons ella, tenia més autoritat que l'ordre rebuda. Deia: en rebre l'ordre dels superiors d'exhumar la tomba, vaig ser presa d'un temor agut i vaig mirar, com sempre, a la llum viva. Vaig veure a la meva ànima que si, d'acord amb el mandat dels mestres, treia el cos d'aquell mort fora del cementiri, aquesta acció amenaçaria el nostre estatge com un gran núvol negre. Per això no ens atrevim a exhumar el cos del difunt. El seu raonament es basava que el mort va ser consagrat per la sepultura a terra sagrada i, per tant, un insult cap al seu cadàver significaria un insult als sacraments. Aquesta profunda convicció en la correcció teològica del seu argument va possibilitar a Hildegarda desafiar l'interdicte. Finalment, l'arquebisbe va comunicar l'aixecament de la prohibició. S'havia provat que el noble, abans de morir, s'havia reconciliat amb l'Església. Per als poders de la institució era una qüestió legal. Per a Hildegarda havia estat un problema de veritats. Al cap d'uns 6 mesos de ser aixecat l'interdit, el 17 de setembre de 1179, als 81 anys, va morir Hildegarda. Les cròniques hagiogràfiques expliquen que a l'hora de la seva mort van aparèixer 2 arcs molt brillants i de diferents colors que formaven una creu al cel. Entre 1180 i 1190, el monjo Teoderic d'Esternach va escriure la Vita de Hildegarda recollint passatges autobiogràfics que la monja havia deixat i explicat. Va ser la primera dona filòsofa i escriptora que va ocupar una posició tan important durant la seva vida i al llarg de diversos segles després de la seva mort. Hildegarda va ser una privilegiada en la seva capacitat de lliurar-se a si mateixa dels rols de gènere tradicionals vivint com a membre d'una comunitat femenina, gaudint de l'espai lliure facilitat per la vida al monestir i per l'absència de les responsabilitats domèstiques i reproductives de les dones. Tot i així, cal entendre que aquest relatiu espai lliure era un espai dins una institució patriarcal, l'Església Catòlica, on tots els alts càrrecs i posicions de poder estaven ocupats per homes del clergat. La visió del cosmos i de la naturalesa humana de Hildegarda és potent en la seva integració holística de tots els aspectes de la creació. Les il·lustracions del codi de Rupesberg que van fer les monges del claustre sota la seva supervisió personal reflecteixen l'harmonia i la grandesa de la seva visió. Les figures concèntriques sostenen el mar, la terra, la cúpula celeste, les estrelles i els cels en equilibri. Els símbols femenins són tan freqüents com els masculins i els devots estan equilibrats de manera uniforme entre els dos sexes. En aquesta il·lustració es combinen elements de la història de la creació amb els de la història de la caiguda. En una imatge en què dominen els 4 elements, el cel, les estrelles i els àngels, Adam està ficat al llit de costat, damunt la imatge dels 2 arbres del paradís. De la seva costella neix Eva, en forma de petxina plena d'estrelles, que Hildegarda descriu com a perles precioses de la humanitat. A la part esquerra de la imatge domina una figura negra que s'assembla a un llac de foc i a un arbre que acaba al capdavant d'una serp i que respira amb llengües de foc sobre una petxina.
Eva. Aquesta figura negra representa Llucifer caigut, és a dir, el diable, que adquireix la forma d'una serp per temptar a Eva. L'absència d'una figura humana d'Eva és exclusiva en la iconografia de la història de la creació. L'equilibri entre les estrelles al cel damunt de l'escena, que segons Hildegarda representen els àngels, i les estrelles dins de la conquilla que representen els futurs éssers humans que naixeran d'Eva, posa l'èmfasi més en el rol redemptor que en el seu rol de provocadora de la caiguda. De manera similar, Hildegarda, en la seva redefinició de la història de la caiguda, elimina la culpa tant d'Eva com de totes les dones. En canvi, la caiguda esdevé gairebé predestinada per la debilitat corporal incrustada pel Creador. Per a Hildegarda, com per als mestres de Chartres, l'home és microcosmos. Podem veure aquest home microcosmos en una miniatura d'un manuscrit del Liber Divinorum Operum. Al centre de les esferes celestes, l'home està dret, amb els braços estesos als costats del tòrax. En aquesta posició, la seva altura és igual a la seva amplada, així com l'alçada i l'amplada del firmament són idèntiques. Al voltant estan representats els vents, mentre que els raigs dels set planetes toquen el cap de l'home i els peus uneixen els vents amb les estrelles. Amb rostre greu i solemne damunt la miniatura, Déu circumda l'univers, al centre del qual és justament l'home, el microcosmos. La semblança de disseny de les seves il·luminacions amb els mandales i altres símbols de la iconografia oriental és sorprenent. Una possible explicació dels orígens d'aquestes influències culturals orientals és el contacte amb membres de les escoles rabíniques de Renània. Els intel·lectuals jueus, relacionats amb els centres d'ensenyament jueus al món islàmic, van portar el coneixement de les religions orientals i fins i tot dels conceptes i dissenys de l'extrem orient a Europa. Potser Hildegarda hauria vist o sentit aquestes obres i tradicions a través d'aquests contactes. A la cantonada esquerra de cadascuna d'aquestes imatges hi ha la figura d'una monja asseguda, escrivint en dues taules en forma de mosaic. La cara està elevada i tocada per una mena de lluminositat. Aquesta tímida autorrepresentació pot ser fàcilment una de les primeres d'aquest tipus per a una dona. La repetició d'aquest motiu i la seva ubicació dins de les il·luminacions que tracten els temes més transcendentals i filosòfics indiquen que Hildegarda ja havia superat la postura convencional de la modèstia i de la humilitat. Escrivia un contemporani de Hildegarda, a Pere Abelar, que profetitzar vol dir parlar entenent el significat de les paraules per poder explicar-les, de manera diferent del que parla amb la llengua emetent només aire. La profecia, definida de manera tan singularment laica, estava propera a la recerca filosòfica que en un altre lloc Abelard definia precisament com el parlar segons veritat. Hildegarda, profetessa, és doncs, des d'aquesta perspectiva, també filòsofa. Tot remet a aquest fet inicial de la seva vida, no haver anat a l'escola, o sigui, el fet de ser dona. Barbara Newman o Sabina Flanagan han posat l'èmfasi en el caràcter femení de la teologia hildegardiana, reivindicant un caràcter de gènere als seus ensenyaments. La seva teologia no és només rica en símbols femenins, sinó que està declinada completament en femení. El pla de la salvació humana està fundat en la dona per excel·lència, Maria. Eva, principi de la història, és tendència a la perfecció no aconseguida. La Mare de Déu és, paradoxalment, al costat de la Mare, també esposa divina, i per això Hildegarda la imagina vestida de blanc i adornada de joies. Amor i saviesa, manifestacions de la força divina, són imaginades per l'abadessa en forma de dona.
és potser la primera de les místiques que representa amor com a personatge d'accentuada femineïtat. I la saviesa també és vista com una dona solemne amb un vestit blanc de seda, amb una túnica verda brodada amb perles, adornada amb joies. Ella és figuració del món, del macrocosmos, però també del microcosmos, de l'home. La petita trompeta de Déu ja no desitjava simplement que se la contemplés en l'acte d'escriptura de les seves visions, en l'acte d'autoria. Volent ser recordada per dret propi, es va convertir en la primera dona que va reclamar el seu lloc en la història inspirada per la revelació mística.